Vinga, va. Saps qui va anar ahir al 8 Maníacs? Què? Pilar Rahola. Oh! La coneixes? Sí, i tant. Ah. També és crush, com la Mari Pau Huguet? La Pilar és més que crush. La Pilar és l'amor platònic. Molt bé. De tots els que... Molt bé, molt bé. De tots els joves com jo. No diré res, acabem de començar, encara no. Doncs jo pensava que parlaria només de política, però va donar una exclusiva que per mi és molt més important. A veure. Una, passem molta gana sexual aquí en aquesta taula, perquè tot i que ens vegis sí. Tan joves... Jo sempre he estat molt tipa. Sí? Sí, en aquest terreny he estat tipa. O sigui que... Sempre he estat molt tipa. Tu estàs tip, Toni? Jo sóc molt feliç. Exclusiva! Bomba! Escolta'm. En jaque a la NBA, los Nets se suben la baja del base, asumen la baja del base antivacunas y amenaza con la retirada protegido por Dios. Però què coño, no interessa la notícia. Kyrie Irving, per tant, ja Kyrie Irving ja em poso nerviós. Kyrie Irving és un tio que juga bàsquet a la NBA. Pone en jaque a la NBA. Los Nets, que són, deuen ser els fills dels seus fills, los Nets, assumen la baja del base antivacunas. Ah, el base d'antivacunas és el Kyrie Irving. És el Kyrie Irving, i amenaça con la retirada protegido por Dios. Això em recorda aquelles frases que feies al col·le dels analistes. Sí, sintàctic. T'està costant, eh? Sí, m'està costant molt. El Kyrie Irving aquest, mira tal. I am protected by God, and so are my people. Sí. Molt bé, o sigui, el Kyrie Irving aquest diu que no es vacuna perquè està protegit per Déu. I clar, no pot jugar als partits de bàsquet perquè han dit que si no es vacuna que no podrà jugar. Clar, m'ha agradat perquè hi ha una resposta d'un usuari de Twitter en aquest tuit que li diu que estrany que Déu hagi optat per no protegir la resta del món. No? Tu digues tranquil que estàs protegit per Déu, però la resta potser sí que agafa Covid. Doncs mira, Kyrie Irving, vacuna't, fill, vacuna't. En qualsevol cas, avui coneixerem les tres coses que cal saber sobre l'Elèctrica d'Arma i Vox. La primera cosa que hem de saber és que ningú va comunicar al grup que farien servir la seva cançó. Malament. Això ja és lleig. Mal fet. Però és que el millor de tot és com se'n van assabentar. Com? Mira. El tècnic de so estava a casa fent zàping a la tele i va veure que Intereconomia punxava tot l'acte i just va enganxar el moment. Ja! O sigui, que el tècnic estava casualment fent zàping i casualment va posar Intereconomia i casualment estaven fent això! Ostres, quantes casualitats, eh? La segona cosa que cal saber sobre la disputa entre la Dharma i Vox és que sovint els partits polítics agafen música sense permís, eh? Macaco denuncia que el PP va utilitzar sense permís una de les seves cançons durant un míting. Clar, això era un míting... Era un míting de Rajoy. I la cançó es deia Seguiremos, però jo estic convençut que això va ser un simple error, perquè ja sabem que l'expresident espanyol era un senyor que ell li posava bona voluntat, però sempre s'equivocava. Llavors, va ser un error sense importància, perquè segurament es pensaven que la cançó de Macaco que posaven era una altra, que justament no és de Macaco, però que l'ha popularitzat molt ell gràcies a haver-la fet amb el grup Gossos, que és d'aquí és la cançó, que és aquella cançó de Corren, saps? La coneixes? Sí. Que passa que segurament el Rajoy es pensaven que tenia una altra lletra. Ja veuràs, per exemple, seria això. Roben pels carrers, roben la pasta amb què ells es troben. Ja saps que la mangaran. Home, jo crec que això quadra perfectament. Molt bé, Toni, t'he vist molt bé. M'imagino el Rajoy així. Roben pels carrers, roben. Sí, és un hit. Què tal, Gerard? Què ens portes? Gràcies, Toni, gràcies. Soc el Gerard Sassé, efectivament. Sí, estic aquí col·laborant amb tu, com sempre. Ja tinc totes les meves coses aquí posades aquí a la taula en les quals doncs puc anar seguint totes les notícies que et porto per tu, Toni, que no soc jo, que soc el Gerard Sassé. Escolta'm, mira, un senyor li tallen el penis enorme i això causa un titular però gros, un titulot.
Toni, però... A veure, un moment. Primer, no t'assembles gens a mi i jo només faig aquestes notícies. Escolta, però... Perquè no, no havies perdut la veu, tu. Sí, però m'ha tornat de cop al veure tot aquest desgavell. Va, torna al teu puesto. No, però escolta, tu saps el que m'ha costat a mi entrar en el personatge? Tu no saps el que és de ser el Gerard Sensei, sí, és molt difícil. Home, sí. És molt difícil, és un personatge complex. És veritat. Si home... és... Vols les pastilles que tinc antidepressives? Però, però què vols dir, les pastilles antidepressives? Va, és igual, passa al teu puesto. Va, és que... És que... Adéu, Gerard. Adéu, adéu, Xavi, adéu. Però si no s'hi sembla gens. Com que no? Has vist? Va, seu. Titular, vinga, titular. Niegan acceso a estadio a Bolsonaro por no tener vacuna Covid-19. Exacte. Això ja és el colmo de que li neguin a un negacionista, clar, justament. Vull dir, se li ha girat en contra la seva pròpia moneda, el seu propi xarop. Sí, senyor. Un negacionista vol anar a un concert i com que no està vacunat, tot i ser el president de Brasil, no ha pogut entrar. Escolta, a mi em sembla molt bé, això. És veritat. Vull dir que... Anava a dir que... No sé si es pot dir que es foti, i si es pot dir bé, i si no, no. Mateix, perquè tenim la Brittany Fortuny a Mèxic. Brittany, em sents? Brittany? Darling, em sents o no em sents? Sí, Brittany, et sentim perfectament, no et preocupis. Doncs més que em sentireu, perquè estic molt emprenyada. Per què? Estic so fucking mad, I will forecast it for, I will everything for king. Brittany, no reneguis en anglès, perquè no t'entenc de res. Kentucky Fried Chicken, ok? Em va prometre que ja que no tindria pon, tindria una festa, en aquí... Aquí no hi ha una fucking festa. Però so, no hi ha festa, no celebra... A Mèxic no celebren la festa de la hispanitat. No, diuen que demà no tenen res a celebrar. Mèxic no celebra, Mèxic no party. No, per què? Tu què creus? Però si els espanyols els hi van portar tot. Ja, yeah, però aquí no són molt fans dels espanyols, però ok? Però per què? Toni Cantó, si aquí... Es diuen López i Fernández i es diuen tots tenen noms espanyols. No. Toni Cantó... Els asteques no en tenien de noms i, en canvi, els espanyols els hi van portar tot. Ja ho ha dit el Toni Cantó, que els hi va portar el canibalisme i la genuflexi dels genocidis i això que es, i tot això. Ja, yeah. Toni Cantó, stop. Stop saying his name, okay? Toni Cantó, aquí no són amics del Toni Cantó, so stop saying Toni. Toni, you tampoc. Toni, no. Aquí no són amics, okay? I ara què faràs? Què faràs ara? No sé, hauré d'anar amb els mariachis, and menjar nachos. Oh my God, és el millor fucking plan de la història. Molt millor que fer les celebrations rancias en honor a la madre hispanitat. So... Me'n vaig cantar rancheras, tot i que no me'n sé ni una, però fan algo així com... Ai, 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 ai! No? És així, right? Ai, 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 ai! Bye! Me'n vaig cantar rancheras i menjar nachos! Bye! Però...